Bon dia, moltes gràcies d'acudir a la nostra convocatòria. El Consell Nacional de la Cultura i de les Arts té una història breu breu i, i, no, i no sempre eh, diguem-ne eh, lineal perquè hi ha hagut eh, un debat eh, profund a l'entorn de les competències de les funcions que, que havia de desenvolupar eh, hi ha hagut modificacions eh, en l'àmbit competencial i i certament eh, diguem-ne eh, el model actual el configura com una com una institució que eh, allunyada de la gestió concreta de les responsabilitats de, de govern d'administració eh, assumeix en canvi des d'una distància respecte d'aquesta gestió i a més des de la vocació, l'exigència i, i el compromís de transversalitat, d'independència i de transparència, eh, una eh, responsabilitat d'anàlisi, de, de diagnòstic, de proposició de línies d'acció polítiques en l'àmbit cultural al nostre país. Um, el Conca mm, té la, la convicció que la cultura és eh, un eix determinant en, en, en l'esperit, en la conformació, en allò que eh, ens configura, ens confereix una, una personalitat col·lectiva i, a més a més, eh, expressa, transmet i produeix eh, una, una incidència sobre la vida col·lectiva que té eh, una naturalesa creativa, que té una naturalesa vinculada a la imaginació, vinculada al talent, vinculada al coneixement. Eh, des d'aquesta convicció, des d'aquest principi, i, i un principi que, que entén que, que el, el futur d'aquest país ha de quedar decisivament vinculat a la cultura i quan això ha estat així, recordem fa 100 anys la Mancomunitat, eh, el país tot ell va fer un gran pas endavant i quan eh, el model global de, de país eh, s'allunya d'aquesta priorització, d'aquesta preeminència del focus eh, cultural, doncs eh, comet eh, errors eh, es veu obligat a fer marrades importants. No? Per tant, diguem-ne, situem la cultura com a eix de, de l'activitat creativa, també de l'activitat, diguem-ne, social, cohesionadora, també de l'activitat dinamitzadora de l'economia del país. Entre les funcions, entre les responsabilitats que, que, el, que el Parlament atorga al Conca, hi ha la, la Concessió de Fredes Nacionals de Cultura, eh, hi ha l'elaboració d'informes eh, anuals, i n'hi ha una que en, en la literalitat del text eh, legal eh, es refereix a auditories, parla d'auditories. El que succeeix és que és evident que el Conca no té una vocació d'esdevenir de un mer auditor comptable del que són els equipaments culturals i és per això que nosaltres des del primer moment vam reorientar el que la llei preveu com a auditories per avaluacions estratègiques perquè entenem que la nostra funció no és la d'una sindicatura de comptes que ja existeix sinó que és eh, la d'intentar acompanyar, eh, incidir, ajudar eh, a fer que l'acció dels equipaments eh, culturals del país, diguem-ne, des d'una mirada eh, autocrítica i des d'una mirada acompanyada eh, amb, amb esprit constructiu sempre de, del Conca, eh, permeti de d'una banda, millorar el conjunt del funcionament del sistema cultural del país, de l'altra, eh, diguem-ne, eh, assolir-hi uns millors nivells de, de, de gestió i, i, i de coherència entre objectius i, i labor. I un aspecte que per nosaltres, eh, fins i tot encara és més important, no? i és, eh, diguem-ne, contribuir a trencar, a superar, a dissoldre completament eh, la imatge que la cultura és un luxe, no? que, la, que, que la, imatge, la imatge totalment errònia, injustificada, eh, eh, que ha castigat la cultura també especialment en moments de crisi eh, per dir no, no, és que ha, la cultura queda al, al final de les prioritats del país perquè n'hi ha d'altres de, de, de més urgents. No? I per tant, diguem-ne, quan... El, es produeix un mecanisme d'avaluació estratègica, eh, es projecta davant del, de l'opinió pública del país eh, la qualitat del funcionament de les institucions culturals, eh, la responsabilitat amb aquestes, eh, aquests equipaments culturals es gestionen i, per tant, en el fons el que estem fent és reivindicant Uh, fi, la, la, la feina, la, la labor i l'aportació que, que fan al conjunt del país aquests equipaments culturals. Per això hem dut a terme ja diverses avaluacions estratègiques en col·laboració amb diversos equipaments <coughs> i eh, per això diguem, hem anat treballant eh, amb un equip que ha liderat la Mercè Gisbert i amb en Ramon Castells i en Jordi Auladell sobretot, però el conjunt de l'equip del, del Conca, ne per anar definint el que pot ser una metodologia de treball, no tan sols útil eh, per aquesta comesa que ha de fer el Conca en aquesta nova etapa, sinó també pel conjunt del, dels, dels equipaments del país amb els quals volem compartir el que han estat unes reflexions eh, fruit del treball en conjunt que el CONC ha fet amb aquests equipaments i que continuarà fent eh, d'ara endavant. Això és el que els volia explicar i, evidentment, doncs, en aquest context, és, diguem, aquesta jornada té sentit i que hem demanat al professor Jules que ens ajudi també eh, a fer una reflexió conjunta i a orientar no tan la nostra feina, sinó la de tots plegats compromesos amb aquest mateix propòsit. Moltes gràcies i bona jornada.